Sabeu per què l'han posat a la presó amb el David? Perquè la jutge diu que amb la seva acció podria evitar el compliment de la sentència del Tribunal Suprem. Per això és a la presó el David. Però nosaltres hem de posar-hi més seny. Hem de posar-hi el seny que la policia ni la nostra no som capaços de posar. Per tant, a partir d'ara, al David li agradaria que aquest seny l'apliquéssim. Que aquest seny l'apliquéssim per seguir endavant amb la nostra reivindicació com l'hem fet des del primer dia. Per no donar les imatges que ells volen que donem, que ells venen a provocar-nos que donem. No caiguem en aquesta temptació. No caiguem en la provocació dels professionals que venen a dir-nos què hem de fer i com hem de fer per sortir a les televisions espanyoles perquè les puguin ensenyar al món. El David i la seva família us demanen que ho tingueu molt present, que no defalliu, que seguim mostrant-nos ferms i decidits, com hem fet fins ara, i fer de la no violència la millor arma de la nostra pretensió. Tirem-ho endavant, no baixem els braços, però tampoc els hi regalem res. Siguem ferms, siguem decidits, siguem intel·ligents. Ells volen fer-nos caure. Apliquem la intel·ligència, apliquem les normes de la no violència. Tots les sabeu, tots les coneixem. Ara és el moment de posar-les en pràctica. Fermesa, determinació i fins al final!